Bé, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo de We Happy Few. Jo he passat el tema del Joy i ara no, en principi no em detectaran com un pària, sinó com un tio rar, com sempre. Clar, en aquest cas, després d'entrar en aquella festa estranya, en principi hem de seguir la missió cap aquí i ja és aquell moment del dia que em... Hòstia santa, que collons és això? What the bleh, merda? Poor thing. What's she on about? No volia saber què collons li passava. Estic amagat. Just resting my feet. No sé si m'estic ocultant prou. Però aquella dona, què collons li passava a aquella dona? Vull saber. No era aquí, oi? Ei, per què vull tasses? Ojas de té. Val, d'acord. Sentar-se, no vull sentar. Finalment he deixat... Oh, roses d'aquestes. Per fer medicines. Olé. Una pala, una arma. Oh, visca. I a tu què et passa? Val. M'he de posar això, crec. Oh, hello, love. Come stomp in the puddle with me. It's ever so much fun. Good lord, that's Motterly. One spark and she's going to incinerate herself. I've got to get her attention somehow. Maybe a lot of pretty flowers would do it. Una escena igual nocturna. Em trec això, un altre cop, perquè no, que no sé si es gasta o no. Protecció... Fora. Val. Merda, tio, m'ha vist córrer. Aquí no hi ha, oi? Una escena igual nocturna, era aquella que només es podien agafar de nit. En principi estava al lloc que estava anteriorment. Hòstia, canta. Oh, a la càmera. Nope. Eren d'aquest color, de color blau. Més o menys. I aquí què hi ha? Val, no sé. En fi. Encara sento la gent que hi ha com parla i no sé si... És que estic rodejant la zona. Mira, potser en aquest parc em trobo, eh? Un refugi. Mira, entraré al refugi. Perquè total... Com que l'he d'entrar igualment... Ah, mira. Poor guys. Well, I suppose there are more lingering ways to go. En principi... Estic... Estic amb allò, eh? Assegura la zona. Per tant, he de treure... Find the switch again. I'm in business. Hòstia, tu mires com es veu, eh? El ladrillo. Bé, hi ha certes diferències de com es veia abans
Ai, com es veu ara. I abans era bastant més maco. I realment, la realitat és així. Tinc gana i alhora... Espera, eh? Unes esportives. D'acord, molt bé. Filtre d'aigua. Aviam, què més? Alguna cosa hauria de poder fer per no perdre tanta la memòria i de més. Sèptic. Ah, mira què puc fer això. En faré un. I això encara no ho puc fer, rotllo de massar. Que xiporra. Bé, de moment això no. Inconscient està? No està mort? Aquest està mort, l'altre inconscient. Bueno, en principi han passat els dos pel mateix, per tant haurien d'estar cadàvers els dos. Teddy! 9 d'octubre. Ah, ens ho provem, eh? Bueno, ja tinc un trajo d'aquests, per tant... Bé, menys per recuperar-me tot. Collons. 24 hores. Now I lay me down to sleep. Ah, mira. I el poli s'haurà despertat. Now I can come back here from any other hatch without anyone trying to kill me. Molt bé, Arandur. Desbloquejat una zona més. On ets? Aquí? Vale. Escotilla d'accés a les vies. Registra el cofre. Punto de ruta. Lugar d'excavació. Vale, en principi tinc moltes coses per fer encara. El meu joc serà molt llarg. Ah, bé. Surto. Maria Calç. Refugis s'utilitzessin per alguna cosa més, que no fos només això, no? És de transportació, sinó més de... No sé, que hi hagués gent que et fes costat i el tinguessis per allà per ajudar-te, aquest tipus de coses. Això és sang? Bé. Està tancat. Escondir-se. Bé, no hi ha res ni ningú, per tant... Sí, crec que tinc el joy una miqueta prohibit durant un temps. Això què és? Tinc una pala, a més a més. Arandur, que no et pilla el poli. Espera, eh. Va. Bomba nauseabunda. Descifrazolo de quejas. Això és... Oh... Shit.
Aquí tinc una altra. Jesus. Oh my god. Ah. Puc, en sèrio? Val, crec que m'ha ocultat bé. Faltaria que acabés el dia, a menys que no fossin les 4 i mitja, 4:45. Aquesta, eh? Acaba la música, és normalment senyal que ja ha passat el perill. Hola, hi ha algú? Bueno, potser puc robar. Carbó vegetal. Kit de costura. Hi ha molts pisos. Joder, no té res. Aquestes teles molen un nou, eh? Afiler de poli. Crec que té certs problemes de memòria, també. Si no res... No em vull sentar ara mateix. No, merda. Recordeu que té joia, això, eh? Va, ja està. Zona vista, seguim pujant. Això brilla. El primer objectiu és neutralitzar gent abans que es despertin. Boom. Sí, com que tenen problemes de memòria, doncs es van enganxant cartellets per tot arreu. És bona idea reproduir això al joc, perquè en principi no tenen per què fer-ho. La idea està, t'expliquen que perds memòria, punt. És curiós que... És bona idea reproduir-ho també. Però vaja, fa un moment... Ja està, he fet tot el que havia de fer aquí. Ja puc marxar, crec. Aquesta casa mola, eh?
Hello. Nothing to see here. Hello. Bé, doncs de moment aquí deixarem el vídeo. De moment no sé... Exactament. No sé si he avançat gaire en aquest vídeo. Però és que és un joc que em permet fer moltes coses i alhora no avança res. Que crec que és la situació actual. Crec que marxo de la zona perquè... It's not bloody Halloween! Oh, shit, oh, sorry. Don't be a drag, baby! Oh, merda. I know it was you! Com que... Sabia que ets tu que vas dir això. Oh, bloody hell. Bé, doncs de moment amb qui em quedo? Veig una pastilla de la dreta, no sé per què. És com si s'estigués davant. Però vaja, de moment deixem aquí el vídeo. M'estan buscant, no em trobaran, perquè estic aquí amagat i no crec que tingui aquest tipus de... de recerca tant. Fins ara no ha passat, no m'han trobat, per tant, ara tampoc. Bé, ja he marxat. Doncs és deixar, ho deixarem aquí. Ja sabeu si us ha molat el vídeo, els comentaris o el que sigui. Us podeu subscriure. Va, seguiu-me, comenteu vídeo, compartiu vídeo, feu-me agradar, maco, i fins una altra. Adeu!